consolidat projectes i n'hem construït de nous. Perquè sabem que entre totes ho podem tot. En els bons, però també en els mals moments, com quan la repressió ens fueteja. A nosaltres o a les companyes d'Euskal Herria, que avui sortiran un cop més, i ja fa temps que en som masses, per denunciar la repressió d'un estat asfixiant i feixista, aquell que ens amordassa amb lleis franquistes. Un estat també que s'emporta les joves revolucionàries a les presons, les advocades que donen veu a les lluitadores, els metges i psicòlegs imprescindibles pel suport i a les famílies que veuen com els segresten aquelles a qui estimen i són condemnades per la dispersió. Des d'aquí, des del Carmel, des del barri construït amb les mans i les lluites de les veïnes, us enviem una abraçada plena de solidaritat. Barcelona, la seva ciutat botiga, la seva marca, la seva ciutat maltractadora, la de la misèria, la de la malnutrició, la de la gent sense casa, la de les portes giratòries, la de l'opacitat. La nostra Barcelona, la dels barris, la de la gent, la dels nosaltres, la dels carrers que ens fem nostres, la del suport mutu, la dels espais alliberats, la dels casals populars, la de les places, les de les dones que s'uneixen per combatre el patriarcat, la de l'alegria, la del somriure. La nostra Barcelona, la dels espais comuns, dels grans però també dels més petits. La dels carrers on es desenvolupa la nostra vida, on ens enamorem, ens enfadem, lluitem i construïm l'alternativa digna. La dels carrers on s'encén l'espurna del canvi. La dels carrers on fa un any i mig vam dir ben alt que sí, que volem la independència. Però què és més? Volem la independència per canviar-ho tot. Perquè necessitem capgirar-ho tot. És així, capgirar-ho tot. Perquè a la nostra ciutat, una de cada 4 persones viu sota el llindar de la pobresa. Perquè també a la nostra ciutat s'han denegat aquest any 45.000 beques menjador. Hem de mobilitzar-nos, organitzar-nos, dotar-nos d'eines i defensar la vida digna, la que ens mereixem. Perquè cada dia hem de sortir al carrer per aturar desnonaments i defensar el dret a un habitatge digne quan hi ha 80.000 pisos buits. Perquè les dones, pel simple fet de ser dones, patim violència, ja sigui morint en mans de les nostres parelles o torturades per la pressió estètica dels mitjans de comunicació. Construïm la ciutat comuna, feminista i cooperativa. Necessitem capgirar-ho tot, aquí i ara. I sabem que serà el procés desobedient del moviment popular, serà l'autoorganització veïnal enfront d'unes elits polítiques corruptes, mentideres i repressores les que ens faran avançar en el procés d'emancipació nacional, social i de gènere. CUP Capgirem Barcelona ens comprometem a engegar un procés constituent de base i democràtic, que faci de la independència un camí per articular un projecte polític al servei de les classes populars. Aspirem, doncs, a fer de Barcelona un motor de la independència i de la solidaritat amb els pobles de la Mediterrània i el món. I és que no només aspirem, farem de Barcelona un dels músculs necessaris per avançar cap a la construcció d'uns països catalans lliures i sobirans. Perquè no ens deixarem trepitjar per cap tractat transatlàntic. No ens deixarem trepitjar, igual que no ens deixa trepitjar Venezuela davant de l'imperialisme yanqui que vol acabar amb la revolució bolivariana. I com ho farem? Potenciant els espais de contrapoder als barris, com fan a Caracas, com ja estan fent amb els consells comunals dels barris, defensant, articulant-se i lluitant al crit que bajen los cierros. Ho farem també des de la nostra aposta pel municipalisme rupturista i constituent. Són més de 150 candidatures rupturistes les que es presentaran arreu dels països catalans a les pròximes eleccions municipals. 150 pobles i ciutats que formen part del municipalisme combatent i constituent. Més de 150 projectes que construiran l'alternativa, que ja l'estan construint. Perquè, companyes, és des dels municipis que podem fer un pas més en la nostra lluita per acabar amb el sistema cínic que es diu capitalisme i amb el sistema assassí que es diu patriarcat. Nosaltres teixirem l'autoorganització i l'articulació de l'Assemblea de Regidors i Regidores de les candidatures rupturistes d'arreu, perquè sabem
que cap poble pot ser lliure en un estat que té fòbia a que la gent prengui decisions, a un estat que acata la troika i que invisibilitza la meitat de la població, a un estat corrupte fet des dels tribunals i de les lleis hereves del franquisme. Ja fa temps que hem après que el nostre poble només podrà ser lliure fora dels estats espanyol i francès. Avancem, doncs, cap a la ruptura. I si una cosa sabem que ens fa lliures, és la pràctica de l'assemblearisme, la deliberació o l'empoderament de la classe treballadora. Amb un peu a la institució i milers al carrer. Perquè si una cosa ens uneix com a poble, és l'anhel d'una societat socialment justa i feminista, que avança a pas ferm i du a terme les lluites necessàries per aconseguir-ho. La vaga dels docents a les illes, la lluita en defensa del català al País Valencià, la vaga de totes arreu, la lluita contra el fracking, la MAT, el projecte Castor, són la defensa d'una llengua, una educació pública de les dones i del territori a Palma, València, Perpinyà o Barcelona. Perquè ja fa molts anys que hem decidit construir els nostres espais. Ja fa anys que ens estem governant i un centenar de casals arreu del país en són la mostra. Espais d'activitat política, espais de pensament crític, espais de trobada imprescindibles per la consolidació i vertebració de l'alternativa als països catalans, per mostrar també que sabem fer que teoria i praxis vagin de la mà. I sí, companyes, entrarem amb força. Entrarem per les lluitadores que ens han precedit, per les que lluitem dia a dia als nostres carrers, les que sabem que les petites victòries són imprescindibles per defensar i construir el present i futur que ens mereixem, amb pa, sostre i llibertat. Entrarem i lluitarem al carrer amb la força que veiem en les dones kurdes, defensant Kobane dia a dia, minut a minut, per elles, que són exemple, una abraçada plena de lluita. I sí, entrarem amb força pels barris de Ciutat Vella, pels barris de Nou Barris, Horta, l'Eixample, Sant Martí, Gràcia, les Corts, Sants, Sant Andreu, Sarrià. Entrarem amb força i capgirarem Barcelona.